que Placebo actués a Mallorca era difícil de creure, però cert. Per això els seguidors de Placebo els han pres el caramel de la boca en anunciar just aquest migdia que el concert es cancel·lava. Les raons exposades pel mànager i per Fonart és l'overbooking, s'oferta a la companyia Acciona, que havia de transportar els tràilers del grup britànic. Es queixen que la companyia marítima no ha facilitat cap tipus de solució i, finalment, els instruments i el material de la gira europea no han arribat a temps. La indignació omple fòrums a internet i Fonart demana un mes de marge per trobar una solució o reorganitzar el concert el mes de setembre o bé tornar al Dockers. Mentrestant, però, el teloner s'han aprofitat que ja estaven a l'illa per tocar gratis el Cultura Club.